Bona tarda, són les 7, comencem el torn de tarda d'avui, ho fem des del bar L'Animal de Torelló, on hem quedat amb en Dan Peralba perquè ens parli de la seva nova, del nou tema que han tret i de les propostes que tenen de cara a finals d'estiu. En coneixem més detalls d'aquí moment. Sergi, bona tarda, avui t'he vingut jo a fer la connexió. Avui ens hem intercanviat els papers, Guillem. De seguida tornem a Torelló. Molt bona tarda. I molt bona tarda a tothom. Benvinguts un dia més al torn de tarda, inici de setmana, ja sabeu, on repassem tota l'actualitat de la Catalunya central i ho fem amb quatre connexions en directe. Com acabeu de veure, començarem a Torelló parlant amb en Dan Peralbo i el Comboi, que estrenen nou tema, però al llarg d'aquests 30 minuts també ens donarà temps de conèixer l'Alejandro, un jove de 22 anys de Berga que engega un projecte per visibilitzar el càncer que està patint. I també connectarem amb Manresa i amb Argensola, la noia. Precisament ens ho expliquen els seus reporters. Aquest 2024 Manresa és la ciutat europea de l'esport i precisament hi ha algunes entitats esportives de la ciutat que es queixen de les poques ajudes que reben per part de l'Ajuntament. Per això avui estarem en directe amb els responsables del Club de Futbol Sala de la ciutat perquè ens expliquin la seva queixa. De seguida, en directe, pel torn de tarda. Argensola està d'estrena. Aquesta població de la comarca de l'Anoia estrena les reformes del nou local social. D'aquí uns minuts al torn de tarda serem en directe per conèixer quins usos hi haurà a partir d'ara en aquest indret. Tot seguit, al torn de tarda. Doncs comencem el programa amb ritme de música i és que el torellonenc Dan Peralbo i el Comboi han publicat aquest 2024 un nou single en procés de gravació d'un nou disc que sortirà després de l'estiu. El tema Bang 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 vol ser un festival d'explosió i d'energia. Allà hi tenim en Guillem Rico. Bona tarda, Guillem. Quin ha estat, de moment, la rebuda d'aquesta nova cançó? Bona tarda, Sergi. Doncs ara li demanem a en Dan, que hem quedat amb ell aquí. Dan, bona tarda. Bona tarda. A veure, quina ha estat la rebuda d'aquesta nova cançó, Bang Bang Bang, que vau treure fa un mes escàs, més o menys? Pues sorprenentment bé, la veritat, perquè teníem diverses cançons per triar, hem creat un disco de 13 cançons, i aquesta era de les més rockeres. I dubtava una mica en triar aquesta o una altra que era superpopi, i al final en triar aquesta vam dir, joder, ja que és la nostra música a fer, més rock, més així desenfadat, vam dir, apostem per aquesta i està anant molt bé, ha anat molt bé, la veritat, molt. I també l'heu pogut, tot i que el disc encara no ha sortit, ara en parlarem, l'heu pogut tocar en directe ja en algun lloc. Sí, i aquest dijous hi tornem, a Madrid, l'han tocat a la Sala Blood a Barcelona ara fa poc. Avui s'anuncia un bolo, que no està anunciat enlloc, que s'anuncia avui al vespre, que ens fa molta il·lusió, que és el Teleco Gresca. Aquest serà molt guapo. Ja està anunciat, eh? Ja està anunciat. Ah, ja està... Sí? Ah, no, ho acabo d'anunciar jo ara, sí. S'anuncia oficialment d'aquí una hora. Oficialment, però jo acabo d'anunciar ara, ja. Sí. En primícia aquí, al torn de tarda. Ara estem veient també imatges del videoclip, també li ha volgut donar força, no?, amb aquest videoclip. Per tant, ja que ens hem currat tant a nivell de la gravació i hem estat tantes setmanes, inclús mesos, fent les cançons, preparant el projecte, doncs jo crec que és guai que el videoclip també estigui a l'alçada per la importància que té nosaltres la cançó i el disco. I sí, ha quedat brutal, ha quedat molt bé. Què preteníeu dir amb aquest títol de Bang Bang Bang? És una mica el directe, no sé si tu, Guillem, algun dia has vingut al concert, que és un directe molt, molt explosiu, que hi ha molta mala hòstia, és molt, molt frenètic, molt, molt a tope, i és una mica, crec que descriu molt el grup i com som en directe, jo crec que encaixa bastant bé. I pel que dèieu, teniu un aire de pop-rock català dels 90, reivindiqueu una mica això, no sé si us heu inspirat en algun moment amb algun grup concret d'aquella època. La veritat és que no, vull dir, a cap i a la fi nosaltres portem molts anys tocant junts, tenim els instruments que tenim, i toquem les cançons amb els instruments que tenim. No hi ha hagut mai realment un plantejament de hauríem de sonar com a tal, simplement ens agrada, sonem així i no hi ha més. I crec que això és una cosa també guai del projecte. Amb la lletra d'aquesta cançó parleu del fet de poder pagar lloguer a final de mes. A què us referiu amb això? I no sé si és difícil, us referiu al fet que és difícil també poder viure de la música. És molt difícil poder viure de la música i és molt precari. A vegades sembla que no hi hagi un punt entremig. O guanyes molt bé la vida i cobres molts calés, a nivell català, estic parlant, o no.
i a vegades, hòstia, m'agradaria que és un punt entremig pels músics, perquè també el mercat català és un mercat més petitet que l'espanyol, i a vegades costa molt cobrar, i realment és molt guai, de cara en fora és molt divertit, ens ho passem molt bé, però sí que és precari, llavors costa arribar a final de mes, costa tenir ingressos, però a poc a poc està pujant i estem anant a millor, i espero que així sigui per endavant. Ho deies ara fa un moment, aquest tema formarà part d'un disc, un disc més llarg dels que heu fet habitualment, amb 13 temes. Sortirà després de l'estiu? Això ens diuen els jefes, sí, sí. Perquè nosaltres està gravat ja i el tenim a les mans i el trauríem ara mateix. Però sí, diuen que el volen treure al setembre perquè volen fer una bona promoció, coses de segell que tampoc entenc del tot, però que si ells creuen això serà el millor segur. I parlaves, ja per acabar, després sentirem aquest tema en directe. Dijous, deies, aquest concert a Madrid fa especial il·lusió anar allà, en un lloc que potser esteu una mica fora del vostre àmbit. Sí, aviam si ens entenen, perquè, clar, totes les cançons són en català. Però el cas és que és la festa de Montgrí, que Montgrí és el segell que estem. I el segell tenen grups de Madrid, d'arreu d'Espanya, llavors van amb la gran festa del segell. I nosaltres som l'únic grup que parla, que canta en català. Però clar, hi han de ser igualment, vull dir, formem part del segell. I sí, fa molta gràcia, allà hi ha algú que ens coneix allà a Madrid, no ho sé. Doncs perfecte, Dan, si et sembla, pots agafar la guitarra i el que farem és sentir en directe aquesta primera avançada d'aquest disc, que no sé si podem avançar el títol. No tindrà títol, no, serà Dan Pere el Comboi, perquè és el primer disco i crec que té prou força el nom del grup com perquè sigui el nom del disco. Doncs Dan, deixem en Bang Bang Bang. Moltes gràcies. Doncs ja ho veieu, ara comencem a... acabem la connexió amb aquest tema. Pujant per arribar a un cara de babau és quan tiro el dau. Mama, mai no t'has estat de res, no entendràs pas lo de final de mes. Per qui paga el lloguer? Ves com s'abaixa la persiana des de dins un bip més. Tu t'hi quedes, jo me'n vaig, que jo em pago un lloguer. Doncs estem escoltant Bang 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 de Dan Peralbo i el Comboi, aquest primer avançament del seu nou àlbum que sortirà després de l'estiu. El deixem tocar. Nosaltres canviem de tema, avancem el programa. Anem ara cap a Manresa, perquè 3 de les 5 entitats que juguen a les lligues estatals estan molestes amb les polítiques de subvencions de l'Ajuntament de Manresa. Consideren que les ajudes que reben no són suficients perquè no corresponen amb el nivell al que estan competint. Quim Roura, bona tarda. Explica'ns amb més detall aquesta situació. On et trobes ara mateix? Bona tarda, Sergi. Doncs mira, som al pavelló d'aquí del Pujolet, a Manresa, i és el lloc on entrena aquest Covisa Manresa, que és el futbol sala de la capital del Baix. Ens acompanya el Pere Joan Pussó, que és el president de Covisa Manresa. Bona tarda. Hola, bona tarda. Pere Joan, des de Covisa, però també des de Vinint i des d'Egiba, esteu molestos perquè us han retirat part de la subvenció que l'Ajuntament us acostumava a fer ara fa poc. Bé, no és ben bé així, eh? O sigui, nosaltres amb Egiba i Avinent no tenim absolutament res a veure. La situació d'aquestes dues entitats no té res a veure amb la nostra. Nosaltres, evidentment, que en el seu moment amb l'Ajuntament es va reclamar doncs, la subvenció que s'havia donat anys enrere, es va acordar la primera temporada, doncs es va poder cobrir molt bé aquesta subvenció que se'ns havia dit, però després ja va venir aquesta temporada en la qual la subvenció va baixar en pràcticament 8.000 euros, que és amb el que en aquest Ajuntament hem d'intentar solucionar per no haver de demanar doncs, crèdits i haver de complir els pagaments que s'han de fer de mensualitats, de jugadors, de plantilla, de cos tècnic, d'entrenadors, de tot plegat. No? I ara estem en aquesta situació que doncs, de 22, que era el que amb l'Ajuntament s'havia parlat ja amb la regidoria d'Antoni Massegú, ara s'ha passat aquesta temporada 15, fent números rodons, i clar, aquests 7.600 i pico d'euros doncs, realment ens fan falta. I Anjo, que és el nou regidor d'Esports, sap de la situació i a veure com es pot resoldre,
perquè si no això ho tindrem de dèficit i és important. Clar, però Joan, perquè ens fem una idea, amb aquestes subvencions, vosaltres juntament amb la publicitat, amb el que paguen els socis, podeu fer front a les despeses que teniu? Bé, sí, no, nosaltres tenim el pressupost quadrat des de l'inici de temporada. Si nosaltres comptem amb una subvenció de publicitat estàtica de 5.000 i te n'entren dos, malament, hem de complir amb els pressupostos. Llavors, què passa? Nosaltres preveiem una subvenció de 22.000 euros aproximats de l'Ajuntament de Manresa, amb aquest tipus de subvencions, i la sorpresa nostra va ser quan en vam rebre 15. A partir d'aquí és el problema que tenim realment aquesta temporada, que tenim aquest forat de quasi 8.000 euros que hem d'intentar solucionar-lo. I hauríem d'intentar solucionar-ho no per la subvenció de la temporada que ve, sinó per la subvenció que ja se'ns ha donat i intentar resoldre-ho d'alguna manera per poder complir, com dic, amb els pagaments, que nosaltres amb aquesta quantitat doncs és el que mensualment solem fer de pressupost a nivell de pagaments. Em deies, hem parlat amb l'Ajuntament. Què us diu l'Ajuntament? Què us diu el regidor? Bueno, vàrem enviar una carta personalment amb el Marc Eloi, demanant i sol·licitant una reunió a l'Ajuntament. Això va ser primers del mes passat. De moment no hem obtingut resposta. El dissabte van estar tant l'alcalde com el regidor aquí al partit davant del Mataró, però clar, en aquell moment no era ni el moment ni potser tampoc el lloc on amb tanta gent que hi havia de parlar d'aquests temes, no? Però Joan, el Covisa està en Lliga Nacional, el primer equip està en Lliga Nacional, per tant, reivindiqueu, no?, que us tracti com us mereixeu. No, bueno, no és com ens mereixem. És que el primer equip del Covisa Manresa està a la tercera categoria d'Espanya. És que si aquest any poguéssim pujar a segona divisió, estem a la segona categoria d'Espanya, amb sortides en aquesta temporada que tenim fora de Catalunya. Després, l'Ajuntament doncs, va muntar aquesta subvenció estatal als clubs que sortíssim de Catalunya amb categories nacionals, i això, doncs, per part de l'Ajuntament, no dic que no s'hagi complert, però realment se'ns va dir una cosa i se'ns n'ha donat una altra, quan nosaltres, amb el pressupost que tenim, ja havíem comptat amb el que s'havia acordat amb l'Ajuntament el dia que amb el Marc Eloi, fa 2 anys, vam anar a veure tota la Junta Directiva exposant aquest problema, de que hauríem de tenir una subvenció doncs, acorde a les necessitats del club, que és la que havíem tingut anys enrere. Perfecte, doncs estarem pendents. Gràcies, Pere Joan. Companys, estarem pendents d'aquesta situació i d'aquestes subvencions que reben aquestes entitats que estan en lligues nacionals a Espanya. Fantàstic, Quim, gràcies i fins demà. I del món de l'esport també ens arriba la següent història. I és que la darrera setmana les protagonistes del llibre Aliades, de la periodista Txell Feixas, han estat a Catalunya participant d'iniciatives culturals i esportives. L'equip sorgit del camp de refugiats de Xàtila també ha fet parada a Vic, on van compartir entrenament amb el femení Osona. L'esport els ha permès gaudir d'unes millors perspectives de vida. Havia somiat que això fos possible i veure com aquestes noies són aquí i els hi diuen valentes, les titllen d'heroïnes, els fan signar a elles mateixes aquests llibres perquè la gent ha vist quin exercici de feminisme, de supervivència fan els seus camps. Allà no és una elecció ser feminista, és una qüestió de vida o mort moltes vegades. Doncs per nosaltres és el més gratificant, no? Perquè elles aprenen, però sobretot nosaltres aprenem molt d'elles. Thank you.
Us ho explicàvem a l'inici del programa, l'Alejandro és un jove de 22 anys de Berga. Recentment li han diagnosticat un càncer i ha volgut explicar la seva història a través de les xarxes socials. Doncs ha arribat el moment de conèixer-la amb ell. I tenim a l'Eric Calderé. Eric, bona tarda. Molt bona tarda, Sergi. Doncs sí, fa ja una estoneta que estem aquí conversant amb ell a la cafeteria La Magrana de la ciutat de Berga. Alejandro, molt bona tarda. Bona tarda. Explica'ns una miqueta. Ens hem de remuntar uns mesos enrere a causa d'unes molèsties que no t'acabaves de trobar bé, vas al metge i arriba aquest mal tràngol, no?, que és en el moment doncs, que et diuen doncs, que estàs passant per aquesta malaltia que és el càncer, no? Sí, això comença fa 4 mesos que vaig al metge per unes molèsties que tinc aquí. Però en principi doncs, diuen que és ansietat, que és el normal d'avui en dia. Però bueno, torno a anar un segon cop, torno a anar un tercer i un quart i al final doncs, decideixen fer-me una radiografia i amb aquesta radiografia doncs, surt tot això de que al final és un càncer i que bueno, s'ha de tirar cap endavant. Una persona molt jove, tens 22 anys, com reacciones en el moment que t'arriba aquesta notícia? Perquè és una paraula que encara a dia d'avui em sembla que no, però ens fa molta por. Sí, aviam, la primera reacció que tens és que no és real. O sigui, penses que tot això és d'una pel·lícula, d'una sèrie, com amb un familiar o algun amic, però que no, que és un malson i que demà et despertaràs i que no, res d'això és real. És la primera sensació que tens. Després ja, a mesura que van passant els dies, doncs, ho has acceptat. Ens acabem de conèixer, de fet, fa una estona que estem conversant, fa uns dies també doncs, que parlem a través del telèfon mòbil, però us puc dir que és una persona doncs, molt positiva, una persona alegre, i això es manifesta a través també doncs, dels seus canals, no?, d'Instagram i TikTok. Què has volgut mostrar a través de les xarxes? Expliques com estàs vivint doncs, tot aquest procés complicat. Sí, exacte. Jo començo un projecte que al final el principal objectiu és ensenyar que realment el càncer, tothom sap què és el càncer, però aleshores, o sigui, al mateix moment, ningú sap què és el càncer. I quan em passa a mi, doncs, jo noto la ignorància que tinc jo i tota la meva generació i al final doncs, el que vull és ensenyar què és de veritat el càncer, com es viu, des del moment de la rapada, des del moment que t'ho diuen, des del moment en què has de passar per les quimios, com són les quimios, com et sents tu anímicament. I tot això és al final és algo que no s'acostuma a veure i doncs, jo que tinc 22 anys i que controlo bé les tecnologies, doncs decideixo compartir-ho. He trobat perfils o persones que t'han escrit, que no sé, t'han demanat com estàs, persones que estiguin passant pel mateix moment que tu. Pues sí, he trobat, la veritat, bastantes persones, per sort, i sí, m'he adonat que amb els vídeos que faig jo ensenyant-lo al càncer i tot això, he pogut ajudar a molta gent, a gent que m'escriu, gent que té càncer, gent que té familiars o qualsevol relació amb el càncer i que al final diu que amb els meus vídeos doncs, els ha ajudat perquè em veuen amb energia, em veuen parlar-ho amb normalitat. I sí, des de gent que m'ho agraeix, des de gent també que m'ha demanat que si puc parlar amb el seu familiar i dir-li una mica el meu. O sigui que la veritat m'ha sorprès perquè no m'esperava tampoc que tingués tanta ajuda. Però sí, gent de veritat de tot. La seva força i la seva sensibilitat fins i tot mostren en el moment que tu mateix, davant del mirall i amb el telèfon enregistrant, et treus, et rapes tot el cap perquè el cabell t'estava caient. Aquí on el veieu, l'Alejandro tenia un tupè d'uns quants centímetres. Entenc que deixar aquesta part identificativa de tu va costar i va fer mal. Sí, jo tenia un cabell molt maco, tenia un tupè molt, molt particular. Però bueno, al final és algo que el càncer t'obliga, sobretot per la quimio, i el que et deia, tot això al final no es veu. Tu veus ja la persona amb càncer que està rapada, però no veus quan tenia cabell i el moment que s'ha rapat. Va ser un moment dur, la veritat diria gairebé dels pitjors, encara que no sembli que hi ha coses pitjors, però per mi, com estimava tant el meu cabell, va ser durillo i per això també vaig decidir gravar-ho. Van arribar moltíssimes mostres de suport d'amics i de persones que fins i tot no coneix però que volien doncs, fer-li costat. Sí, no, la veritat és que les persones del teu costat, fins i tot persones desconegudes, és el que et deia, he conegut a moltes persones que ens ha relacionat el càncer i que al final els he pogut ajudar, fins i tot et diria que m'han ajudat a mi amb comentaris de suport. Jo sempre intento pues, contestar a tothom perquè al final si algú em dedica 2 minutets a enviar-me un missatge, a mi no em costa res dedicar-li. I els amics i la família també. És molt important perquè al final t'entretenen i
fan que no pensis tant en el que estàs passant. Ja l'hem escoltat, Alejandro Bernabé, per si el voleu buscar en aquestes dues xarxes d'Instagram i TikTok. Moltíssimes gràcies per avui acompanyar-nos al torn de tarda i per explicar-nos doncs, com ho estàs passant. També amb una abraçada molt i molt fort, Alejandro, que vagi molt i molt bé. Moltes gràcies a tots vosaltres i que igualment vagi molt bé. Sergi, ja ho veus, el testimoni, la història de l'Alejandro, aquest jove de Berga de 22 anys que en aquests moments arriba, ben aviat arribarà, a la recta final d'aquesta teràpia que està sent la quimio. I tu deies, una persona positiva, una persona valenta i que segur que ha ajudat i que ajudarà a moltes persones. Li seguirem la pista a l'Alejandro. Gràcies, Eric. Fins demà. Nosaltres canviem radicalment de tema. Acabarem el programa a Argençola, perquè aquest municipi de l'Anoia està d'estrena. Després de 4 mesos d'obres, els veïns i veïnes del poble ja poden gaudir del nou local social remodelat. Qui ens pot mostrar com han quedat aquestes obres doncs és la Laia Cererols. Connectem amb la Laia. Laia, molt bona tarda. Fa goig aquest local, ara? Fa molt i molt de goig el nou local d'aquest terme municipal d'Argençola, que com dèiem, doncs, després d'aquests mesos d'obres, ja està llest, està a punt de funcionar. I qui ens en pot parlar és el seu alcalde, Francesc, bona tarda. Hola, bona tarda. Fa molt de goig aquest local, però com era abans? Com ens hem d'imaginar? Bé, aquí l'anterior consistori es va demanar una subvenció del PGI del POSC i llavors es va canviar el terra, es van ficar unes cortines molt xules, es va ficar un lavabo adaptat, que més es va fer, es van canviar llums, es ficarà un projector, veiem que s'ha preparat també uns mobles per la cuina, molt xulo, doncs s'ha preparat perquè, diguem, pugui servir pel poble, no? Per fer activitats i per dinamitzar el màxim que puguem i per fer cohesió. I ens acompanya també és l'Elisabet, ella és regidora de l'Ajuntament. Bona tarda. Bona tarda. Podríem dir que se li ha fet un rentat de cara al local? Sí, sí, totalment. Tot nou, bueno, s'ha aprofitat també coses antigues i bueno, la taula, però tot modelat, el lavabo, tot molt bé. La veritat, estem molt contents amb l'obra. Quin és l'objectiu de tenir aquest local remodelat? Mira, Argençola són 40 quilòmetres quadrats, hi ha nuclis dispersos de població i moltes masies. Llavors, realment necessitem un lloc on ens puguem trobar i organitzar, no sé, una coral o una trobada de voluntaris o fer activitats, jo que sé, personals i familiars. Llavors, l'objectiu és aquest, és tenir un lloc on dinamitzar al màxim tota i cohesionar tots els habitants que tenim aquí d'aquest poble tan, tan dispers, tan bonic, amb un paisatge tan bonic, però que estem molt, molt separats els uns dels altres. Quin és el perfil de la persona que viu a Argençola i que a partir d'ara doncs, podrà unir-se i reunir-se aquí en aquest espai? Bueno, de perfils tenim de molts. Tenim nens, tenim de mitjana edat, de gent gran, i bueno, s'animeu a que vingueu, que coneixeu la zona, és un espai polivalent i que tothom esteu convidats. Ens agradaria doncs, fer això, no? Que la gent vingui i es senti com a casa, sobretot els habitants, però també la resta. I que aquest sigui punt de trobada per poder fer pinya. Sí, per poder fer pinya, això. Sí, sí. Nosaltres som partidaris de qui tingui ganes de fer coses, iniciatives, com a ajuntament els ajudarem al màxim, i perquè gent porta gent i bueno, també ens ho volem passar bé i fer coses interessants. Ara som en aquesta planta, però aquí en aquest edifici hi ha més espais encara per poder-hi donar vida? Sí, la idea, que és un tema que s'està parlant almenys aquí al Consell Comarcal de l'Anoia, també el Solsonès, crec, a Teruel, és crear un centre multiserveis, un lloc on hi hagi un bar on la família s'hi pugui guanyar la vida, però que a part s'hi puguin crear activitats econòmiques i socials que es doni diversos serveis a la població i a la gent de fora. I en aquest sentit, per exemple, l'Ajuntament pot dir, pues mira, jo com a funció municipal jo pago o subvenciono certa activitat d'aquesta família que pugui agafar el bar. També tenim una vivenda municipal que també s'està restaurant i amb la idea de o bé que vingui a viure gent aquí o que els que tinguin el bar doncs, puguin llogar també un espai. I a més, com dinamitzar-ho el màxim possible. Per tant, dinamitzar el municipi perquè Argençola, quin és el municipi o la zona que té de referència per tots els serveis per anar a comprar, per anar al metge?
Clar, el més proper és Igualada, que és el centre, diguéssim, més gran, i després Santa Coloma de Queralt, però per exemple en Montmaneu tenim els al CAP, però més o menys és això, també tenim contacte amb Tous i municipis del voltant. Què n'espereu d'aquest nou espai que encara no s'ha inaugurat oficialment, però que ja està acabat? Doncs esperem que vingui molta gent i que es facin moltes activitats i tallers, iniciatives i tothom benvingut. I que el poble no pari. Això per descomptat. Doncs moltes gràcies per obrir-nos les portes avui a l'equip del torn de tarda. Enhorabona per aquesta reforma. Segur que tornarem a veure-hi la vida que hi haurà aquí. Sergi, ja ho veus, Argençola estrena nou espai que pretén ser un punt de cohesió social i de fer vida de poble aquí en aquest nou local. Clar, i ara el que falta és omplir-lo de gent i fer-hi moltes activitats. Ja hi tornarem al torn de tarda quan hi facin coses. Gràcies, Laia, ens veiem demà. Nosaltres, amb aquesta història, hem arribat al final del programa d'avui i tornarem demà parlant amb més històries, sobre més històries de la Catalunya Central, com per exemple parlarem amb Jordi García Petit, el director del Parc Natural Cadí-Moixeró, després de la seva jubilació. Anirem també fins a l'Institut Cal Gravat de Manresa, on els alumnes han fet un curtmetratge contra la pena de mort, i també anirem fins a Castellolí, a la Noia, que 4 anys després recorden el tancament per la Covid-19 de la Conca d'Òdena. Això, però, serà demà a partir de les 7 de la tarda. Amb més històries, ja ho veieu, tornem aquí al torn de tarda. Fins demà.